Aquest és el concert de Nadal que ha acollit el Teatre de Sarrià i que ha comptat amb un repertori ben diferent. A part de Nadales populars tradicionals, el Cor Novaura ha interpretat cançons contemporànies que no tenen res a veure amb el Nadal. Els agrada experimentar i canviar sovint el repertori. La veritat és que hem fet músiques d'arreu del món, hem fet músiques de jazz, hem fet músiques de gospel, hem fet músiques de tots tipus, perquè ens agrada provar una miqueta de tot. Sí, diu que si algú té algun ibuprofen o alguna cosa que es veu que... Un concert teatralitzat que busca comunicar-se amb el públic i sentir la seva veu. Ens agrada cantar a totes dates, no? Però notem que el Nadal realment és una època que la gent té com una sensibilitat especial i veiem que normalment al Nadal doncs, la gent s'hi ve més, no? Encara en els concerts, és com que un concert de Nadal ningú se'l vol perdre. El Cor Novaura fa 8 anys que es va formar i aquesta és la primera vegada que actua al Teatre de Sarrià. És un teatre fantàstic, reformat, bueno, ens hem quedat gratament sorpreses, sona molt bé, hem estat, la veritat, molt contentes aquí i molt ben acollides.